Tot és a punt per la celebració de la 10a edició de la Marxa de Torxes que organitzen la Comissió 11 de setembre i l'Assemblea Nacional per reivindicar, ara més que mai, la independència de Catalunya. Per això, veuen la necessitat de sortir de manera unitària i transversal al carrer, tot demanant accions decidides que permetin recobrar les llibertats nacionals, i la Marxa de Torxes n'és un excel·lent aparador. Ara pren més força que mai, no? Vull dir, la situació del país, el país viu uns moments en què hem de decidir d'una manera ja definitiva, en què tothom s'ha de posicionar i en què només ens val aconseguir fer un moviment unitari que la gent vegi que és capaç de fer el pas i que és capaç d'empènyer les institucions, d'empènyer els partits polítics a fer el pas definitiu a constituir un estat propi. Jaume Claramunt, en la roda de premsa de presentació feta a Cal Figuerot, va deixar anar que aquest any n'estan del tot convençuts que l'acte tindrà molta més repercussió que els altres anys i va voler destacar el suport d'entitats i partits polítics. Aquest any hem aconseguit tenim el suport, a part del suport de l'Ajuntament i del Consell Comarcal que hem tingut des de gairebé la primera edició, doncs tenim el suport de 25 entitats i partits i sindicats, que veieu que surten a la part inferior del cartell, i entitats de pes, i que d'alguna manera nosaltres estem molt contents perquè això sí que ens sembla que demostra aquesta transversalitat que nosaltres hem defensat sempre i aquesta unitat en objectius, i no cal que anem tots en un únic moviment polític, diguéssim, amb representació política, però sí que cal que tots anem en la mateixa direcció, que tots caminem cap al mateix punt. Es posaran a la venda 1.000 torxes, el doble que les darreres edicions, i les previsions són que se superin les 3.000 persones que van participar-hi l'any passat. Serà un acte més de la marxa de l'Assemblea, que clourà l'endemà, dia de la Diada, amb la gran concentració prevista a Barcelona. En aquest sentit, a Vilafranca es poden aconseguir els tiquets dels autocars per anar-hi a 3 punts diferents, com són la Cistelleria Mestres, la Llibreria La Cultural i Autocars Vendrell, al preu de 10 euros. Els actes s'iniciaran a partir de les 10 de la nit d'aquest dilluns, vigília de la Diada, amb la venda de torxes a la mateixa plaça de la Vila. Mitja hora més tard, els falcons de Vilafranca faran una actuació i al voltant de les 11 de la nit s'iniciarà la marxa fins al final de la Rambla de la Girada. Aquest any s'ha inclòs també la proposta d'entitats de fora de la Vila. Doncs han comptat amb una proposta que ens va interessar des del primer moment, que és la participació del RUC de la Granada i els Diables de la Granada i Puigdàlber, que faran una marxa des de la Granada, pròpiament fins a Vilafranca, per sumar-se a aquesta marxa de torxes de Vilafranca. És sabut doncs, que la marxa de Vilafranca ha comptat des de gairebé l'inici amb la participació de gent vinguda des de Vilanova fins a Igualada, o sigui, dins l'àmbit que en podríem anomenar la vegueria Penedès, no? A l'hora dels parlaments hi intervindran l'actor vilanoví Toni Albà, que posarà els seus arguments del perquè de la independència, Carles Castellano, vicepresident de l'Assemblea Nacional de Catalunya, i el director de VilaWeb, Vicent Partal, que farà el Parlament Polític. L'acte clourà amb l'actuació de la coral La Ginesta de la Granada i els pilars de comiat de les 3 colles castelleres vilafranquines, Jove, Xicots i Castellers.